Quizá el principal reto es la descarbonización, ¿no? Y el segundo reto es adaptarse a un mundo de cambios aceleradísimos a nivel tecnológico, a nivel geopolítico, a nivel económico. Hay que reducir las desigualdades a nivel medioambiental, ¿no? Bueno, todo esto es lo que tiene que afrontar una nueva economía y el BNI es un perfecto escaparate e impulsor de ideas para afrontar estos retos. El seu propi naixement, en un moment molt complex de pandèmia, l'any 2020, el mes d'octubre de 2020, va ser un crit de confiança i d'esperança, no? Una apel·lació a confiança en nosaltres mateixos, en els nostres valors, en què podem fer les coses, en què podem superar moments molt complicats, no? I de generació d'esperança, no? A partir de llavors és un esdeveniment que s'ha consolidat com un perfecte aparador de com estan les coses i de quines són les tendències més innovadores i més transformadores.